marxaires, membres de l'Assemblea Nacional Catalana i amics que ens acompanyeu. Avui som molts, molts, milers. En nom de Conca de Barberà per la Independència volem agrair-vos que ens hagueu acompanyat en aquest tram de la marxa cap a la independència. En què hem acompanyat aquells joves compromesos i idealistes que l'any 1976 van decidir recórrer els països catalans marxant per la llibertat. Finalment, avui, i acompanyats no pas per les forces repressores del franquisme, sinó escoltats per la nostra policia nacional i de centenars de patriotes, hem arribat a Poblet, lloc inequívocament simbòlic on reposen les restes dels que ens van regnar quan eren nacionalment lliures. Gràcies, antics marxaires. Pel vostre activisme militant des d'aleshores, que va contribuir a obrir nous espais de llibertat en el si d'una societat que just començava a sortir del malson de la dictadura. El malson no s'ha acabat. Al contrari, s'intensifica cada dia que passa i pren forma d'un estat, l'espanyol, que recela sistemàticament de tot el que ve de nosaltres, que ens mira amb hostilitat i rebuig, que econòmicament ens escanya i socialment dinamita la nostra cohesió interna, que no deixa ni un minut de manifestar-se hostil amb la llengua i la cultura catalana, que no ens fa ni millors ni pitjors, però sí únics. No exhaustiu de les raons que ens fan dir prou i que ens han posat en marxa cap a la independència. Ve d'aquí les raons per les quals avui som aquí, caminant de Montblanc a Poblet, per sentir-nos junts i solidaris en la lluita per la consecució de l'estat propi, un estat que finalment no ens vagi en contra. Ens hem esforçat pas a pas per arribar aquí, però avui, a Poblet, som més a prop que mai de ser un poble lliure entre els pobles lliures. Cal que l'esperit festiu i ferm, a la vegada que ens ha acompanyat en aquesta memorable jornada d'avui, s'encomani als encara no prou convençuts, els que dubten dels beneficis en tots els ordres que la independència ha de representar per al conjunt del poble de Catalunya. Volem al costat nostre totes aquelles persones que recelen de la nostra amplitud de mires, els que per motiu de lloc de naixement, llengua o sentiment de pertinença no se senten cridats encara a fer pinya amb el nostre projecte col·lectiu. Els volem i els necessitem a tots. Avui a Poblet els antics marxaires donen el testimoni, el relleu a una societat madura i en efervescència que reclama a una força no coneguda fins ara llibertat i independència. I tal com va dir l'any 1963 Pau Casals a l'ONU, al segle X, quan no existia cap dels estats d'Europa, nosaltres ja parlàvem de pau. Vam tenir el primer parlament